Ací, els valencians, n'hi ha 500.000 valencians parats. Quan hi ha un problema tan gran és que molta gent se li ha trencat el seu projecte de vida. I quan parlem d'inversions, hem vist el que ha fet el Partit Popular. Som el 11%, els valencians representem el 11%, i en els 5 pressupostos que ha fet el Partit Popular ens ha ficat el 5, el 6, el 7, el 7, i en este any el 8 per tirar coets. Això són 500 milions menys que no s'han invertit cada any, així. I quan parlem d'inversió estem parlant d'obra que no s'ha fet, d'autònoms que no han pogut treballar, de cooperatives que no han pogut treballar. Les inversions són fonamentals. I vaig a ficar un exemple claríssim. El corredor mediterrani. S'ha invertit el 60% del pressupost del Ministeri de Foment en Castella i Lleó i en Galícia. I així el corredor mediterrani s'ha oblidat. La Ford pot ficar un cotxe 400 euros més barat en el centre d'Europa si estigués fet el corredor mediterrani. Vostès no han fet res amb el que suposa la Ford i tota la indústria auxiliar.